La Policia Nacional ha detengut diverses persones després de desallotjar-les d'aquest ranxo que presumptament haurien ocupat en els darrers mesos des de l'octubre passat. La finca és propietat d'aquesta dona britànica que, en tornar d'un viatge al seu país, va trobar casa seva ocupada de manera il·legal per diverses famílies. Havien entrat a la finca per la força. Precisament avui cap vespre hi ha anat un serraller a canviar els panys. A més, durant els mesos que aquest grup de persones han ocupat la finca, haurien arrendat les quadres. Avui hi havia 42 cavalls que també s'han hagut de desallotjar. Un a un, els propietaris dels animals els han anat a recollir. La Policia Nacional ha custodiat la casa durant tot el dia.